Aquesta és la peça mestra de l'artista finlandès Mike Johansen, mundialment reconegut pel treball d'investigació previ a la realització de les seves obres. El temps d'estudi i la dedicació per plasmar els sentiments evocats per les experiències quotidianes de la vida de l'autor no es pot comparar amb cap altra creació contemporània. Es pot observar la perfecció de la línia i la combinació entre la forma i la textura que transforma un objecte inanimat i li dona vida dins de l'univers tangent a la creació i a la constància del buit. Vols fer el favor de callar? Doncs què vols que et digui? Jo no ho veig. Tu és que no hi entens.